218 curts formaran part de la competició de Filmets Badalona Film Festival que arrenca aquest divendres. Tenim aproximadament el 35% de la programació són premiers, o sigui, són pel·lícules, o bé són premiers mundials, que s'estrenen a Filmets, o bé són premiers de l'estat espanyol o premiers a Catalunya. És una xifra significativa. Hi ha aproximadament un 20% de curtmetratges que són la primera producció d'un autor o una autora novell, no? Això és important també. En el panorama de la programació veiem que hi ha, a part de grans noms consagrats del món, no només el curtmetratge, sinó del cinema en general, doncs també gent molt jove que té pel·lícules amb molta qualitat i que estan en competició oficial, no? La 48a edició torna a la normalitat després de la pandèmia, recuperant la presencialitat a les seus del Teatre Zorrilla de Badalona, l'Institut Francès de Barcelona i els cinemes Can Castellet de Sant Boi de Llobregat. Recuperem un festival exclusivament presencial, en cinema. Considerem que altres pantalles més petites fan perdre matisos, colors, sensacions que amb una pantalla gran sí que es poden transmetre. Per primera vegada, els curts de Filmets es projectaran a 7 seus no competitives, destacant les projeccions als centres hospitalaris de Badalona. Les persones que estan en l'Institut Guttmann, en l'Hospital Germans Trias i Pujol o en l'Hospital Badalona Serveis Assistencials puguin gaudir-ne d'aquestes visualitzacions. Aquest any per primera vegada s'incorporarà la visualització en l'Institut Guttmann i també a la seu de l'IFP del grup Planeta de la seu de Barcelona. L'any passat era portar la cultura amb una gent que no podia sortir, amb moltes incerteses i també apropar-la a una gent que estava patint com era tot el personal sanitari. Aquest any ho consolidem, poder portar un entreteniment de qualitat a la planta pediàtrica amb continguts infantils o a les plantes generals tot el catàleg de Filmets. El festival obriran el curt guanyador de la Palma d'Or al millor curtmetratge del Festival de Canes. La pel·lícula que inaugurarà és The Water Murmurs. També és un privilegi poder començar amb aquesta pel·lícula. És una producció de la Xina de ficció, que és la que ha guanyat la Palma d'Or del Festival de Canes, que es va celebrar el mes de maig. L'actor badaloní Lluís Marco rebrà enguany la Venus d'Honor, en reconeixement a la seva trajectòria en el món del cinema. Aquest any és el Lluís Marco, prou conegut per tots, sobretot ara actor de doblatge, actor de televisió, sèries, etc. Filmets, que a finals del 2021 va ser nomenat Festival Col·laborador de los Premios Goya, clourà la seva intensa agenda de projeccions, tot celebrant la nit de les Venus, dissabte 29 d'octubre a les 10 de la nit al Teatre Zorrilla. Que la gala de Cloenda serà un musical, serà retransmès per totes les televisions locals a través de la xarxa de televisions locals, serà una producció de Televisió de Badalona i comptarà amb les actrius i cantants Mone i Beth Rodergas com a conductores. Una gala on es lliuraran els guardons dels cineastes premiats i que es podrà veure tant a Televisió de Badalona com a les televisions locals a Catalunya associades a la xarxa.